Sol! Sol, mira què he trobat! Mira, ajuda'm, corre, portem-lo a la llum. Ui, I se'l va voltar els iaios! I això pesa molt. Què hi deu haver aquí? No sé. Obrim-lo. Sí. És la seva roba. Hola. Hola, iaio. Tot això? Tu! Ui, aquests ja es porten ara, també, no? És un vestit preciós, sí. Sol. Però saps què et dic? Que jo, mira, me'n vaig de vacances! És molt estiuenc. A veure, que hi ha... Però per què guarden aquestes coses? No ho sé! Mira, mira! Ai! Sol! Què és això? A veure... És una càmera antiga! Que em veus? Hola! Està una mica fosc, Estel! No deu funcionar. I aquesta capsa deuen ser les sabates de talons de la iaia! No, pesa poc. I què? No ho sé. A veure... Són fotografies! Mira! Deu ser la iaio. Segur? I segur que els devia fer la iaia, aquestes fotos. Sí! A veure... Uau! Però sí que feien castells, no? Sí, feien molt. Que xula, mira. Aquí també se m'ha En 15 dies comença el concurs de castells. Torna el concurs de castells. I la veritat és que ens tornarem a veure 4 anys després i tenim moltes ganes de retrobar-nos tots plegats 4 anys després. Segurament és el concurs de castells més esperat de tots. Enguany aquest 2022, a més, el concurs de castells fa 90 anys. El concurs de castells de Tarragona fa 90 anys. I com heu vist, hem passat de la fotografia al vídeo i del blanc i negre al color. A poc anem deixant enrere la pandèmia que no ens va permetre celebrar l'edició 2020, però hi tornem amb més il·lusió que mai perquè aquelles imatges que donaran la volta al món, perquè el concurs de castells és universal i és el gran aparador internacional dels castells.
Us volem donar la benvinguda a totes les persones que avui ens acompanyeu en aquest Teatre Tarragona, que des de la nostra posició fa un goig, la veritat, molt xulo. A més, amb gent important de les colles, la gent més petita, la canalla de les colles, que avui ha de ser molt protagonista d'aquest acte. Benvinguda a tots els que esteu i a totes les que esteu aquí amb nosaltres, i també a tota aquella gent que, gràcies a la xarxa de comunicació local, avui ens està seguint amb les televisions de proximitat. Definitivament, comença el compte enrere. El compte enrere per la 28a edició del concurs de Castells de Tarragona. Avui presentem el concurs amb una festa que inclou, a part del tradicional sorteig, imatges i emocions. Però el més important és retrobar la il·lusió de tenir a tocar el concurs. Per alguns tornaran els nervis, la incertesa, les emocions, però sobretot les ganes. Segurament aquests dies previs som com les canalles de les colles. Veig aquí canalles de colles i segurament aquests dies previs som una miqueta tots plegats com la canalla de les colles. Perquè molts dels nens i de les nenes que pujaran al concurs de castells, a les vostres construccions, als vostres castells, s'estrenaran. I tenim aquesta il·lusió i estem emocionats que arribi el moment d'estrenar-se també al concurs de castells. Ells i elles estan vivint aquesta represa amb moltes noves sensacions també. Veuran tota aquella gentada o a Torredembarra o a la Tarra Quarena plaça i segur que ens emocionarem amb ells i elles i ells s'emocionaran amb tots vosaltres. Cantaran, cridaran, jugaran i sobretot els dies previs somiaran, perquè la canalla és el col·lectiu més estimat per tothom. La seva passió pels castells s'encomana. Ells i elles sempre volen mirar amunt, perquè els somnis i les il·lusions estan a uns petits metres del terra i els volen agafar amb les mans. Estel! Què? És hora d'anar a dormir. No! Que sí que ho ha dit la mama. No! Va! D'acord, però abans m'expliques un conte. Un i prou. D'acord. Com es titula? Puccinella se'n va a la lluna. Aquesta història passa al cel. Sí, totes les meves històries passen al cel. I hauré d'alçar el cap. Sí, hauràs d'alçar el cap. Visca! Puccinella estava molt avorrit. Estic avorrit, molt avorrit. No sé què fer. Va anar a comprar pa. Nyam, nyam, nyam. Va anar a comprar vi. Quan va quedar ben tip, ja era de nit i va veure la lluna. Oh, que rodona i que bufona. Me n'hi vaig. Però la lluna era massa amunt i no hi arribava pas. En Puccinella es va posar de puntetes. Però no hi havia manera. En Puccinella va saltar. Pum! I va caure de cul. Finalment, va alçar un braç, després l'altre, va posar un peu rere el genoll, l'altre rere la faixa i va pujar finet, finet, pel mig del cel i de l'aire. Ti-ti-ri-ri, ti-ti-ri-ri-ri, ti-ti-ti-ti, ti-ti-ri-ri-ri. Ti-ti-ti-ti! I va arribar a la lluna. I què hi va trobar, a la lluna? Allà, a la lluna? Tot era del revés. Com? Doncs la gent saludava amb els peus. Així! Hola! Hola! Sí, sí! I la gent parlava per les orelles. En Puccinella, en veure tot allò tan estrany, va voler tornar a la terra. Au! A dormir! Imita'l. Ja ronca! Que estiguis ben descansat, eh? A dormir, Puccinella.
Jo li diria, sense cap mena de dubte, que sentirà el silenci. Un espectacle de color. Una alegria màxima fins a una sensació de disgust per no haver aconseguit l'objectiu. Per mi són molts nervis, és molta tensió, és molta pressió, en certa manera. És molt potent. Molt potent perquè això després ho tradueixes amb energia i amb canya, no? I amb força. Ens tornarem a emocionar. Aquest és el lema de la campanya televisiva que la xarxa i TAC12 estrenaran la setmana vinent i on escoltarem de primera mà i en primera persona les emocions que genera, 4 anys després, tornar a la Tàrraco Arena Plaça. I l'etiqueta Emoció Concurs és la que han triat des de l'organització del concurs de Castells per aquesta edició. Podeu fer servir aquesta etiqueta Emoció Concurs a les vostres xarxes socials. Coixinet al davant, Emoció Concurs, perquè avui a l'acte de presentació, en una estoneta al sorteig, estem preparats ja per fer els 3 sortejos que farem avui, i sobretot a la triple jornada de Torredembarra i les 2 jornades de l'ETAP, fareu segur moltes fotografies. Etiqueteu Emoció Concurs perquè hi ha uns quants premis en joc. Perquè el concurs són emocions, les fotografies també ens emocionen. I perquè aquests dies, tant a Torredembarra com a l'ETAP, tornarem a sentir l'emoció i els nervis de l'entrada a plaça. I perquè tornarem a sentir aquella tensió a l'hora d'actuar. Sentirem aquella cridòria espaterrant, però també reviurem les rivalitats. Algú deia, tornarem a sentir el silenci. És veritat, tornarem a sentir el silenci a l'ETAP. I també sentirem, alguns sentiran, l'eufòria de la victòria. En definitiva, la passió pels castells. I és que l'aposta pels castells de les televisions locals és ferma i és decidida. A més, ho ha estat sempre, ho és sempre. Perquè quan no teníem castells, nosaltres teníem un programa i recuperàvem algunes de les imatges històriques. Sempre hi hem estat. No podíeu assajar, no podíeu actuar. I nosaltres us intentàvem transportar totes aquestes emocions també dels castells. No hem deixat de transmetre la nostra passió pels castells també els anys 2020 i 2021. En plena pandèmia hem fet castells per la televisió sempre. I és que tenim més ganes que mai que arribi també nosaltres, per nosaltres, aquest concurs de castells, aquesta edició 28 del concurs de castells. Tenim ganes de posar-nos-hi amb tots els sentits, tots, absolutament tots els sentits. Us portarem les imatges, els sons, les emocions, els protagonistes i sobretot us portarem els castells en una coproducció entre TAC12, la televisió pública del Camp de Tarragona i la xarxa de comunicació local, que farà que els vostres castells arribin arreu del planeta. I tot plegat ho farem amb un centenar de professionals que produiran un producte audiovisual únic. I començarem a Torredembarra. Des del diumenge 12 de setembre, quan comença... 25. Diumenge 12 és d'aquí 3 anys. És que ja tinc ganes. 4. Doncs hi serem, el diumenge 25 de setembre, quan comença el concurs de Torredembarra. Hi haurà, ara sí, 12 colles, que amb el seu esforç, la seva insistència i, sobretot, la seva tenacitat, seran presents i iniciaran el concurs de castells 2022. Estàs a punt? Jo sí. Vinga, va, primer sorteig. Comencem el primer sorteig.
Hauríem de posar la plaça del castell de Torredembarra. A veure si ho aconseguim. Mira-la. La plaça del castell de Torredembarra, diumenge 25 de setembre, primera jornada del concurs de castells. 12 colles participaran en aquesta jornada de Torredembarra. En funció de la seva posició al rànquing estrella, les hem dividit en 3 grups. Grup G, grup H i grup I. A partir sortegem, a partir d'això, la seva ubicació a plaça, la ubicació a plaça, i l'ordre d'actuació. Les anireu veient a mesura que vagin sortint a les diferents boles. És molt fàcil, eh? Això és molt senzill. Direm el nom de la colla, en l'ordre invers del rànquing estrella, li assignarem un número i una lletra i veure com van apareixent aquí, amb l'ordre d'ubicació, la situació, l'ubicació, i després també amb l'ordre d'actuació. Per tant, Aina, faltaria menys innocents. No ho faré jo sol, evidentment. Per sort, ho farem amb l'ajuda de dues mans innocents que avui ens estan ajudant a somiar. La Sol i l'Estel seran les encarregades d'iniciar aquest sorteig, Carles. Doncs ja comencem a moure. Vinga, va, això. Doncs, nom de la colla, ordre invers ranking estrella, sortirà la bola i la posarem a la plaça. Comencem. Matussers de Molins de Rei. A veure, els matussers, on els col·locarem? I ensenyem. I3. I3. Hi ha unes posicions predeterminades i ensenyaran on estaran els matussers de Molins de Rei. I 3, i veurem aquest marró argidor dels matussers just al mig, perquè les primeres colles estaran al mig, i matussers de Molins de Rei, si actuessin en solitari, serien la penúltima colla en actuar del concurs de castells en la seva edició de Torredembarra. Castellers de Cerdanyola. Som-hi amb els castellers de Cerdanyola. L'Estel ara obre el paper i ens diu que estan en la posició I1. I1, ja veureu que es situarà just al costat, en aquesta posició I1, correcte, color verd, Cerdanyola, i veieu la seva posició en l'ordre d'actuació. Castellers d'Altafulla. Els castellers d'Altafulla tindran també la seva ubicació a plaça amb la posició I4. Vinga, doncs veurem també la posició I4, castellers d'Altafulla, al costat de Torredembarra. Doncs mira, I4, ja tenim situats també els castellers d'Altafulla, que si actuessin en solitari tancarien cada ronda del concurs de castells. I finalment, d'aquest grup, la colla castellera de la Bisbal del Penedès, que debuta al concurs de castells. Doncs ara tenim aquí els que debuten, que aniran en la posició I2, Carles. I2, i llavors aquí veureu el color de la camisa, efectivament I2, i la seva, el seu ordre d'actuació. Aquesta és la situació de moment de les 4 primeres colles. Senzill. Nom de colla, ubicació i ordre d'actuació. Aquest és el grup I. Anem al grup H. I comencem pels castellers de Mollet. La Sol, que ja ho té preparat, i els castellers de Mollet ens diu que estaran a la posició H1. H1, i ara veureu que anirem omplint l'exterior de la plaça del castell. H1, castellers de Mollet, aquest verd claret. I castellers de Mollet serien els tercers en actuar en solitari, si actuen en solitari en aquest concurs de Torredembarra. Castellers de Badalona, recordem-ho, que van guanyar a Torredembarra precisament el 2016. Uh-huh. Sota el pavelló. Ara veurem on estan col·locats en la posició H4. H4, doncs vinga, buscarem on està l'H4 i li posarem el color Mikaku. Aquí estan, H4 i castellers de Badalona. Anem omplint aquesta part, fixeu-vos, de la dreta de l'ordre d'actuació. Ja tenim el final gairebé de cada ronda, sempre que no hi hagi ronda conjunta, evidentment. Castellers del Riberal, la colla que vindrà de més lluny. Quina il·lusió. Doncs els que faran més quilòmetres per venir a Torredembarra es col·locaran en la posició H2. H2, ja veurem on se situen. Recordeu, la façana de l'Ajuntament és aquesta que teniu a la part superior. Eh? H2, doncs mira, a la part inferior de la nostra imatge, H2, castellers del Riberal, ja també teniu el seu ordre d'actuació. I tancarem el grup H amb els castellers de Berga. Doncs som-hi, els de Berga, que també hauran de fer uns quants quilòmetres. Estaran en la posició H3. H3, clar, H1, H2, H4, H3. Doncs ja els veieu també, castellers de Berga, i ja els tenim situats, i fixeu-vos també en aquesta part del quadre de l'ordre d'actuació. Així queda el grup H i el grup I, ja les tenim situades, i ara en falten 4. 4 més que anirem situant en les altres posicions en aquesta plaça del castell. Hem de sortejar també el grup G. Comencem per la colla castellera de Figueres, que va guanyar precisament l'última edició de la jornada de Torredembarra del concurs de castells. Doncs
obrim aquesta primera G, que serà la G3. G3, doncs buscarem la G3, a veure si situaran la colla castellera de Figueres. Doncs mira, G3, colla castellera de Figueres, i també teniu la posició on actuarà en el concurs de Torredembarra. Nois de la Torre, la colla de casa, la colla de Torredembarra. Anem a veure on situarem els nois de la Torre. Els nois de la Torre, aquests són els que hauran de fer menys quilòmetres. Tenim els que n'han de fer més i els que n'han de fer menys. Hauran de fer metres. Que serà la posició G1. G1, doncs a veure on està la G1. Veurem la posició, mira, davant de la façana de l'Ajuntament, a Torredembarra, plaça del Castell, G1, nois de la Torre. I atenció, obririen, si actuessin en solitari, obririen el concurs de Torredembarra. Castellers d'Esparreguera. A veure, els castellers d'Esparreguera, que ja estem arribant al final d'aquest sorteig de la jornada del 25 de setembre. G2. G2, doncs vinga, va, situarem també els castellers d'Esparreguera, G2, en la posició oposada, precisament, dels nois de la Torre. Castellers d'Esparreguera actuarien després dels nois de la Torre i, finalment, ens queden els castellers de Castelldefels. Doncs els grocs, veurem en quina posició es situen, si tot surt bé, que sembla que sí, la G4. Molt bé, doncs G4, i ara suposo que apareixerà aquí, efectivament, els castellers, els grocs, castellers de Castelldefels, i també la seva, el seu ordre d'actuació. Per tant, així queda l'ordre d'actuació, la ubicació plaça de la jornada de Torredembarra del concurs de castells. Nois de la Torre, Esparreguera, Mollet, Cerdanyola, Figueres, Riberal, Berga, Bous de la Bisbal, castellers de Castelldefels, castellers de Badalona, Matossers de Molins de Rei, castellers d'Altafulla, i aquesta és la seva ubicació a plaça. Busquem hereus, successors, colles successores de la colla castellera de Figueres, dels castellers de Badalona i dels Tirallongues de Manresa, que són les colles que han guanyat a la jornada de Torredembarra del concurs de castells. L'espectacle comença a les 10 del matí, diumenge 25 de setembre, 10 del matí. I recordeu, important això, si es prova un castell inferior al 7 de 7, s'actua en ronda conjunta. Si es prova un castell com el 7 de 7 o superior, s'actua en solitari. A Torredembarra tindrem dues rondes conjuntes. I això ha quedat el sorteig, Jaina. Per fer castells ho hem de tenir tot preparat i treballat. Hi ha un assaig previ, hi ha una recerca de tots els components. Totes les peces que conformen una diada castellera han d'estar a punt. I després, Carles, tot encaixarà. Doncs encaixarà. El que ens falsa el cap ens meravella. Sí, com els núvols, les muntanyes, els gratacels, els ocells, els estels, els castells. Sí, sol, els castells, però quins castells? Els que fem a la platja o els que fem a la plaça? Tots els castells! Sí, d'acord. És hora d'anar a dormir. No. Per què? No. Vols que t'expliqui una altra història? Sí. I espera. Què? Puc participar-hi? Clar! Hi havia una vegada una plaça! Una plaça! Es preveia una gran diada! Una gran diada! Una gran diada castellera! Tothom havia vingut. Ningú s'ho volia perdre, fixa-t'hi. Uau! Tothom ha vingut a veure els castells? Sí. Els castellers entren a plaça. A on? Aquí! No, és que jo no els veig sol. Pita'ls! Que bé! Deixa-m'ho passar, deixa-m'ho passar. Yeah.
Ai! Ara que veia les imatges, ara que veia aquestes imatges, ens adonem, aquestes imatges, les d'abans, la de la història, tota història que té aquest concurs de Castells de Tarragona, ara que veia aquestes imatges, me n'adonava que sou un símbol de país. Que els castells, les castelleres i els castellers sou un autèntic símbol d'aquest país. I per això segurament és el millor dia per fer avui el sorteig del concurs de castells. L'11 de setembre, la Diada Nacional de Catalunya. I per tant, és un dia d'aquells importants i que ens fan emocionar i ens han de fer emocionar. Dissabte 1 d'octubre, Tàrrec Arena Plaça serà la 5a edició de jornada de dissabte del concurs de castells. Han guanyat Bordegassos de Vilanova, Castellers de Sant Cugat, Xicots de Vilafranca, Xiquets de Reus i Moixianguers d'Igualada. Podem posar la TAP un moment? A veure la TAP. Mira la TAP, que guapa. La TAP. Sou vosaltres, però esteu en blanc i negre. I li hem de posar color. Farem el mateix sorteig que hem fet abans. Allí tindrem les colles que sortejarem tot seguit. Al mig l'arena, amb aquesta fantàstica foto d'en David Oliete. Tres grups també, D, E i F. D, E i F. I farem, com hem fet abans, l'anomenar totes les colles a l'ordre invers del rànquing estrella. Lo d'abans, nom de la colla i sorteig. Per tant, esteu a punt? Vosaltres esteu preparades? Nosaltres sí que estem preparades. Ja comencem a remenar-ho, això, i esperem que ens comencis a anunciar les colles. Vinga, va, doncs començarem pel grup F. I al grup F, la primera colla que avui citarem són una de les colles de Tarragona, els Xiquets del Serrallo. Som-hi, doncs, els Xiquets del Serrallo, que la Sol ens dirà ara. I li posarem color a la TAP, perquè necessitem color. Aquests també ho tenen bastant a prop, Carles? Sí, molt a prop a més. F4. F4, doncs vinga, el primer color serà blau marí dels Xiquets del Serrallo, F4, mira, situarem en aquesta zona. F4 i, fixeu-vos també, comencem a dibuixar l'ordre d'actuació. Castellers del Poble Sec. Som-hi, doncs, amb els Castellers del Poble Sec. Aquesta no es volia obrir, eh? Costa, a vegades. Estava forta, aquesta. Blau marí, blau cel. Doncs és la posició, a veure, que jo no ho he vist. F1. Doncs vinga, F1. I farem com abans, omplirem primer la part interior de la Tàrrec Arena Plaça, F1, Castellers del Poble Sec, que fixeu-vos, si actuessin en solitari, ara ho explicarem després, seria la colla que obriria les rondes en la jornada de dissabte. Colla castellera de l'Alt Maresme i de la Selva Marítima. Som-hi, doncs. Ho hem de dir tot, eh? Colla castellera de la Selva, colla castellera de l'Alt Marès i la Selva Marítima. S'ha de dir bé. Vinga. Carles, estaran en la posició F5. F5, doncs vinga, va, F5. On el situarem, l'F5? Doncs allà, amb aquest color vermell de la colla castellera de l'Alt Maresme. F5. Castellers de Cornellà. Som-hi. Color lila. Veurem
quin vinga, lloc de la plaça tintarem. F3. F3. Molt bé. Doncs vinga, va, F3. Castellers de Cornellà i els situarem... Mira, allà, F3, Castellers de Cornellà. Mira, ja estem completant la part central de l'arena de la Tàrraco Arena Plaça. F3, Castellers de Cornellà. Anem als Castellers de la Sagrada Família. Som-hi amb els de la Sagrada Família, que estaran a la F6. És grup F, correcte. F6. Doncs vinga, va. Castellers de la Sagrada Família, som-hi. No, no s'han canviat el color de camisa, eh? És color verd, ara el veureu, veu? Són de verd, eh? Després, fixeu-vos que és color verd, eh? Sagrada Família, d'ajustar el color. És Sagrada Família. I ens queda Castellers d'Esplugues. Som-hi, doncs, els Castellers d'Esplugues, que també porten camisa blava. Això sí, blava, Esplugues blava. Vinga. Què és l'F2? F2. Tot quadra, de moment. De moment va bé. Anem bé, F2, va, Castellers d'Esplugues, correcte, F2. I fixeu-vos, tenim les tres primeres que actuarien en cada ronda si actuessin en solitari. Seria Poble Sec, Esplugues, Cornellà. I a l'altra part del quadre, Serrallo al Maresme i Sagrada Família. Tenim un clar, la part del mig de la Tàrraco Arena, i aquí deixarem aquest foradet perquè pugueu deixar les bosses. No posarem cap colla aquí al mig. Vinga, anem del grup F, anem a buscar el grup E. L'E ja el tenim... Sí, primera colla, Colla Castellera Jove de Barcelona. Som-hi, doncs, la Jove de Barcelona. E6. E6. I aquests ja veureu com els posarem a la zona de la graderia Jove de Barcelona, E6, i aquí els tenim. No us he explicat, però perquè us fa una idea, perquè molts us situeu, allà està Toriles, per tant, aquí hi ha el carrer Mallorca, la gent que sigueu de Tarragona, carrer Mallorca, carrer Jaume I i a dalt de tot carrer Eivissa. Ja esteu situats en aquesta Tàrraco Arena Plaça, insistim, allí amb la zona de Toriles. Colla Jove de Castellers de Sitges. En les últimes hores, alguns de vosaltres sabeu que han renunciat al concurs de castells, tot i que s'havien inscrit al concurs de castells. Però, per no alterar aquest sorteig, perquè si no alteraríem aquest sorteig, nosaltres els sortejarem i els posarem en una ubicació plaça. Si no, no estaríem fent bé les coses. E8. E8, i marcarem la seva posició a plaça. Insistim, en les últimes hores han renunciat, tot i que s'havien inscrit, els marquem per no alterar aquest sorteig de l'ordre d'actuació i de l'ubicació a plaça. Castellers de Lleida. Som-hi, doncs, els Castellers de Lleida. Estem entre Granes, Bordeus, Estem en aquesta gamma cromàtica, ara. Accelerarem el tema, va, som-hi. Vinga, Castellers de Lleida. I els situarem... En la E7. E7, doncs vinga, va, E7... Veurem on situem E7, veurem on està E7, a veure si... Mira, E7, allà, Castellers... Mira, precisament, ara que us parlava de Toriles, E7. I Castellers de Lleida, el tram final també de l'actuació. Anem als Bordegassos de Vilanova, 50 anys de Bordegassos. Felicitats, Bordegassos. Som-hi, doncs, els de la camisa groga, amb botons negres. Veurem en aquest 50è aniversari on els hi toca. Que és E4. E4, vinga, groc terrós, on va el groc terrós? Anem a veure on va el groc terrós, E4, dels Bordegassos de... Mira, ja tenim, Bordegassos de Vilanova, perfecte. Seguim. Xicots de Vilafranca. Som-hi. Ja la pots agafar. On van els xicots? Ep, sonat, eh? Grinyolat, això, eh? Sonat l'obertura, molt bé. Xicots de Vilafranca i les pintarem de vermell. Som-hi, hem d'anar una mica més d'agilitat, eh? Si no... Som-hi, E1. E1, doncs vinga, E1... Buscarem on se situaran els xicots de Vilafranca. EU, fixeu-vos aquí, a la part oposada, a Toriles. Nens del Vendrell, som-hi. Agafem una bola, som-hi. Som-hi, doncs, de vermell a vermell. I encara en quedaran dues, d'aquest grup E. Els nens del Vendrell tindran la posició E amb el número 2. E2, vinga. E2, nens del Vendrell. També els situarem en aquesta arena de la Tàrraco Arena Plaça, Nens del Vendrell, ordre d'actuació. Nens del Vendrell, els tenim a la part inferior, zona del carrer Mallorca. Castellers de Terrassa. Vinga, els Castellers de Terrassa amb aquest color blau turquesa. Blau turquesa, efectivament. Molt bé, blau turquesa. Doncs on posarem el blau turquesa? A la E3. Doncs vinga, E3, blau turquesa. Per tant, a l'exterior, mira, el mateix, al costadet. Molt bé, a la zona de Toriles, al costat dels Castellers de Lleida. I, finalment, Castellers de la Vila de Gràcia. Que ja el tenim preparat, els Castellers de la Vila de Gràcia, que tindran la posició
si tot ha sortit bé, E5. Molt bé, doncs vinga, va, l'E5 pels castellers de la Vila de Gràcia, en aquestes posicions preseleccionades, doncs E5, castellers de la Vila de Gràcia. Perfecte, estaran al costat dels xicots de Vilafranca. Així queda la composició amb aquests dos grups ja fets, l'F i l'E. Ens queden els quatre caps de sèrie en la jornada de dissabte del concurs, quatre colles que sortejarem també tot seguit, i començarem pels Segals d'Osona. Vinga, Segals d'Osona. Som-hi, els Segals d'Osona. Fixeu-vos que queden quatre espais. Que estan en la posició D1. E1, doncs vinga, queden quatre espais, els anirem omplint. Segals d'Osona, E1, on posarem el color carabassa. D1, ja ho tenim. D1, Segals d'Osona. Xics de Granollers. Som-hi, els Xics de Granollers, ja els tenim també preparats. Que seran la D2. D2. D2, anem a veure on serà el D2. Mira, aquí, Xics de Granollers. Ja els tenim situats també a zona del carrer Mallorca. Castellers de Sant Cugat. Som-hi, les dues últimes. Doncs vinga, va. L'Estel ara ens dirà exactament on va els de Sant Cugat, que serà la D3. D3, castellers de Sant Cugat. Sant Cugat, a veure on els posarem. Sant Cugat, allà els tenim. D3, allà a la part superior, ja els heu vist. I aneu veient l'ordre d'actuació com quedi. L'última colla, Marrecs de Sal. Els Marrecs de Sal, que tindran la posició D4. D4, doncs els Marrecs de Sal, que aniran... Sí, senyor. Aquí, Marrecs de Sal. I aquí teniu ja la ubicació plaça de les colles i l'ordre d'actuació de les colles. Pobles Seques, Plugues, Cornellà, Segals, Xicots, Nens, Castellers de Terrassa, Bordegassos, Xics, Serrallo, el Maresme, Sagrada Família, Sant Cugat, Vila de Gràcia, Jove de Barcelona, Lleida, Jove de Sitges, Marrecs de Sal. Recordeu, l'espectacle comença dissabte 1 d'octubre a partir de les 4, 4:45 de la tarda, i s'actuarà en ronda conjunta si no es fa un castell com el 3 de 8 o superior. Si es prova un castell inferior al 3 de 8, ronda conjunta. Tindrem 3 rondes conjuntes a l'edició de dissabte. El 3 de 8 ja seran solitaris. Moltes vegades ens ha passat que veiem nens i nenes de les colles i els imaginem com a futurs caps de colla. Ja no és només per pujar un castell, és com viuen els assajos, les diades i com expliquen les seves sensacions, com radiografien cada detall del castell un cop baixen. Ells i elles són el futur del món casteller. I de cop i volta es va fer silenci. Es preparava un castell. Estel, ho tens tot? Sí, tinc el mocador, porto la faixa. Molt bé, ja estic. Estàs molt guapa. Sí, doncs ara fes el que et digui, d'acord? D'acord. Vinga, colla, apropeu-vos, que anem tancant pinya. Vinga, apropeu-vos. Sí, sí. Baixos. Vinga, baixos. Baixos. Aquí. Sí. Sí. Baixos, esteu bé? Ben agafats? Ah, espera! Ah, mira! Molt bé! Molt bé, ara. Ah, sí. Homes del darrere, agafeu controlant la mida! Estel? Què? Ets tu? Ah, perdó! Homes del darrere, agafeu controlant la mida! Laterals. Falques. Ja està. La resta aneu tancant de tot els cordons i arrodonir la pinya. La pinya, la pinya, la pinya. Amb aquest, amb aquest. Pinya. Té, una allí. Pinya. Oh! Què? Tenim timbale i gralla? Clar que sí que en tenim. Sí! Tiri-ti-tu, ti-tu-ti! Pem, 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 pem! Sense remenar, que tothom estigui còmode! Vinga, segons amunt! Vinga, mans, deixeu col·locar, que estiguin còmodes! Esteu bé? Ben agafats? Ara!
Oh, molt bé. Que no tremoli, Estel! Terços amunt! Dosos del pont de dalt, aneu pujant damunt la pinya! Vinga! Terços, molt bé! Vinga, colla! Anar fent, anar dominant! Som-hi, colla! Isca't aquí! No, no, esteu, que no tremoli! Dosos del pont de dalt! Som-hi! Controleu! Controleu! Que pugen els dosos del pont de dalt! Anar fent, anar dominant! Molt bé, quiets, quietes! Molt bé, colla! Acotxadora! Acotxadora amunt! Molt bé! Molt bé, colla, vinga! Enxanet amunt! Anar fent, anar dominant. Quiets, quietes. Quiets, quietes. Molt bé. Sol, Sol, si us plau, deixem-lo així tota la nit. No. Sí. Que podria caure. Tens raó. Vinga. Suau, tranquils, tranquil·les, suau. Cotxadora, molt bé. Suau, colla, suau. Molt bé, colla. Vinga, colla. Uau! Aixeca un braç, després l'altre. Un peu rere el genoll, l'altre a la faixa i puja finet, finet pel mig del tronc i de l'aire! Diumenge de concurs. Diumenge de concurs esperat especialment cada dos anys. En l'edició d'enguany, quatre anys l'esperàvem. I tornarem a veure aquella paleta cromàtica de colors a la TAP.
Sí, perquè unes colles volen fer el millor possible, volen fer els seus millors castells. Altres colles volen guanyar i emportar-se el trofeu. I altres colles volen gaudir d'una jornada única. Toca sorteig. Vinga, va, toca sorteig, sorteig de diumenge. El mateix, 12 colles. Posem la tap. Vinga, Tarra 40 plaça. Una altra vegada la mateixa imatge que hem vist abans. Ja la tenim aquí, blanc i negre. Hem d'omplir 12 colles. Aquí li hem de posar color i seran les 12 colles que aniran diumenge. El mateix, ordre invers del rànquing estrella. Comencem pel grup C. Estaran a la zona central de la plaça i comencem per una colla que s'estrena en diumenge, Castellers de Sant Pere i Sant Pau. Doncs els Castellers de Sant Pere i Sant Pau ocuparan la posició C1. C1, colla castellera de Sant Pere i Sant Pau. Veurem el verd a la Tarra 40 plaça. Aquí aniran els Castellers de Sant Pere i Sant Pau en el seu debut diumenge. I atenció, si fessin un castell en solitari, obririen la competició. Castellers de Barcelona. Els Castellers de Barcelona ocuparan la posició C2. C2 Casteller de Barcelona, busquem el color vermell una altra vegada en aquesta part interna. Doncs ja tenim Castellers de Barcelona i ordre d'actuació. Tercera colla, un altre verd, Castellers de Sabadell. Els Castellers de Sabadell tindran la posició C i ara descobrirem el número, que serà C3. C3, Castellers de Sabadell, aquest verd, que serà diferent segurament. El de Sant Pere i Sant Pau, una tonalitat diferent, i també el seu ordre d'actuació dels Castellers de Sabadell i Xiquets de Tarragona, colla de casa de la ciutat. Doncs sembla que ha sortit per l'ordre 1, 2, 3, i doncs tindrem la C4. Hauria de sortir. C4, Xiquets de Tarragona, que els tindrem aquí, colla ratllada, C4, així tenim les quatre colles primeres, grup C, amb Sant Pere i Sant Pau, Barcelona, Sabadell i Xiquets de Tarragona. Colles del grup B. També s'estrenen diumenge Moixiganguers d'Igualada. Doncs els Moixiganguers d'Igualada que tenyiran el cantó de la plaça B1. B1. Ara busquem una altra vegada a l'exterior, eh? Busquem una altra vegada a l'exterior. 8 colles fora, 4 colles dins. B1, carrer Mallorca. B1, Moixiganguers d'Igualada, tercera colla en l'ordre d'actuació. Xiquets de Reus. Són molt amics amb els Moixiganguers des de l'últim concurs en dissabte, que van guanyar junts. Xiquets de Reus. Els Xiquets de Reus estaran a la B3. B3. Doncs vinga, buscarem el B3, aquestes posicions assignades prèviament. B3, Xiquets de Reus, oposats amb els Moixiganguers d'Igualada. B3 i Xiquets de Reus també en el seu ordre d'actuació. Castellers de Sants. Els Castellers de Sants, els Borinots, que estaran a la posició B2. B2, Castellers de Sants, on estarà el gris? On està el B2, on està el gris? Sants està aquí dalt. Castellers de Sants, posició B2. I finalment tanquem les colles del grup B amb els Capgrossos de Mataró. Doncs els Capgrossos de Mataró que tindran la lletra B... A veure, Estel, B4. B4, a veure si surt aquí. B4. Mira, molt bé, B4, Capgrossos de Mataró. I si actuen en solitari, tancaran les rondes. Si actuen en solitari, tancaran les rondes en el concurs de castells. I arriba el moment de les colles del grup A. Vinga, allà estan els caps de colla del grup A, no? Esteu allà, no? Hola, Alomà, Jordi, estàs per allà, no? Molt bé. Pere, també? Molt bé. Xisco? Molt bé. Albert? Molt bé. Som-hi. Comencem. Colla jove, Xiquets de Tarragona. La 4. A4, colla jove. On estarà situada? La colla jove, ja sabem que... Atenció! Allà on van fer el 3 de 10, davant de Toriles. I, atenció, la jove, si actua en solitari, de les quatre colles del grup A, serà l'última en actuar. Colles joves, Xiquets de Valls. La colla jove es tenyirà de vermell. Veurem. Falten tres quin llocs punt de la plaça. Joves. A2. Dos. Joves, vermell. A2. En quina posició estarà? Aquí. Joves. Posició oposada amb la jove de Tarragona, Joves de Valls. Castellers de Vilafranca. Som-hi. Els Castellers de Vilafranca tindran A1. Doncs serà la primera colla d'aquest grup en actuar A1 i la posició dels Castellers de Vilafranca serà aquesta, carrer Mallorca. I, per tant, la colla vella, si no passa res... tindrà, si ho hem fet tot bé, la posició
A3. A3. Colla vella, color rosat, així queda. Anem a veure si situem el color rosat. Per tant, de les colles del grup A, Vilafranca, Joves, Vella, Jove de Tarragona serà l'ordre d'actuació de les colles del grup A, acompanyades també, evidentment, i molt important per la resta de 8 colles que hi haurà. Així queda la Tarra Corena Plaça el diumenge 2 d'octubre. L'espectacle comença a les 10 i si actués en solitari començaria Sant Pere i Sant Pau. Bé, no, hi hauria una ronda conjunta, segurament, per començar. Recordeu, si es prova un castell inferior al 4 de 9 en folre, castell inferior al 4 de 9 en folre, s'actua en ronda conjunta. A la jornada de diumenge hi ha una ronda conjunta. Una ronda conjunta només per ronda. A partir del 4 de 9 en folre, s'actua en solitari. I estem a punt d'arribar a aquelles nits prèvies, Carles, en què costa dormir, que somies, que penses en com anirà tot, que tens ganes que passin les hores per construir els vostres castells. Sol, m'ha agradat molt el conte d'aquesta nit. Sí. Sí. Si vols demà, te'l torno a explicar. Sí, quan queda per demà? Tota la nit, Estel. Oh. El conte de demà passarà al cel, també. Sí. I hi hauré de mirar cap a dalt. Hauràs d'alçar el cap, també. Tot el que ens fa alçar el cap ens meravella. Els núvols. Les muntanyes. Els gratacels. Els ocells. Els estels. Els castells. Els castells. Vols un coixí? Sí. Gràcies. Bona nit, Estel. Bona nit, Sol. Se n'anem a dormir. Us esperem el 25 de setembre a Torredembarra, primera jornada del concurs de castells. Que vagi molt bé i, sobretot, molta sort a totes les colles castelleres. Gràcies, adéu. Adéu. Thank you.